un de cada 9 diabètics tindrà una úlcera al peu. I en aquests casos, quan es fa la úlcera, tot i que s'ha fet l'educació, la detecció, la prevenció, això és un problema urgent. Urgència. Aquesta úlcera no es tracta correctament o s'espera massa temps i no ens arriba aquí, doncs podem acabar en el que diem una amputació. L'any 2015 van muntar la part hospitalària d'aquesta atenció al peu diabètic per rebre aquests pacients el més aviat possible, que el metge capçalera pugui enviar aquest peu ja amb la úlcera complicada, amb infecció, per tractar-la de manera precoç i evitar aquesta amputació. Com més abans vagi el pacient a la unitat del peu, no es farà aquesta úlcera més gran i es podrà fer una intervenció abans i que no arribi a tenir una afectació que després pugui acabar en una amputació. Ja hem aconseguit en aquests anys que ha estat funcionant la unitat, doncs, que sigui un lloc que abans no teníem on podem referir aquests pacients i realment ens deixa bastant tranquils perquè sabem que allà és una unitat multidisciplinar on els poden abordar tots els aspectes de tractament de la lesió. El Plan de Salut 2016-2020 deia que haurien de reduir un 10% les amputacions. Van reduir-lo un 35%, molt més de que era el nostre objectiu, i estem molt contents d'aquesta coordinació que permet rebre aquests pacients el més aviat possible i tractar-lo de manera efectiva per evitar el que abans era l'única solució, que era amputació. Els pacients que són atesos a l'hospital, una vegada nosaltres hem acabat la nostra feina i l'úlcera està tancada, torna a atenció primària, ha de ser atenció primària qui fa els cuidats i vigila aquests pacients per evitar una reulceració o, si això malauradament ocorreix, tornar-lo a enviar, si cal, a l'hospital per fer un tractament. És molt prevalent i, malauradament, associat als canvis d'estil de vida i a la prevalència de l'obesitat que va creixent, serà més gran. Ara sabem que tenim 14% de la població amb diabetis. Si no fem res amb l'obesitat, aquest nombre de diabetis que hem dit un 14%, potser arribem d'aquí al 2030 al voltant del 20%.